prorrogar 7 dies les mesures que estan en vigència avui, precisament amb l'objectiu d'aturar aquesta transmissió del virus, una transmissió que estem veient en les últimes setmanes, una transmissió amb tendència creixent, a la qual ja vam explicar que teníem la intenció de frenar aquest creixement, aquesta corba ascendent. Portem aquestes setmanes de creixement des de principis de desembre veient un creixement que no s'accelera, però que tampoc s'atura. No hem vist de moment, una acceleració conseqüència de Nadal, Sant Esteve i Cap d'Any. De moment, i també ens queda acabar totes les festes, però per això ens fa pensar que podríem també veure-la en els propers dies.